everything comes down to this moment. El 54% dels estudiants que fan carreres científiques a Catalunya són dones. El percentatge dels treballadors en el camp de la ciència, que són dones, baixa el 40% en centres públics i el 31% en empreses privades. Com més alt és el càrrec, molt menor és la presència femenina. Només 2 de cada 10 càrrecs de direcció o càtedres científiques estan ocupats per dones. Una dona agafa durant molt més temps un permís de maternitat que no pas de paternitat única. Una dona dedica molt més temps a la cura dels fills. Una dona dedica més hores a la cura de la gent gran de la família. Una dona dedica el doble d'hores a les feines a la llar que l'home.